Són prop de 48 milions d'euros que les Illes Balears rebran en els pròxims 3 anys, uns doblers que es destinaran a finançar més d'un centenar d'actuacions, com el Museu de la Mà i de la Pesca a Eivissa, la renaturalització de la platja de Palma o el Greenport de la Mediterrània a Maó. Tot plegat, accions encaminades a potenciar la sostenibilitat turística, fomentar la cohesió territorial, desenvolupar nous productes turístics i contribuir a la transformació de les zones madures. Conscients que segons quin tipus de turisme l'han d'erradicar i que han de fer una inversió potent a les zones madures de les Illes Balears i per tant hi ha un primer gruix important de recursos que ja van a Platja de Palma, que van a Magaluf i que van a West End de Sant Antoni. D'aquesta manera, el Pla Territorial de Sostenibilitat Turística preveu accions en matèria de transició verda, en la millora de l'eficiència energètica, la transició digital i la competitivitat. Volem continuar sent referència mundial en matèria turística després d'aquest any tan complicat, però volem també una evolució del nostre model turístic, una evolució en matèria de sostenibilitat, una evolució en matèria de circularitat, una transformació del nostre propi model. Govern, Consells Insulars i Ajuntaments seran els encarregats de gestionar i executar aquests prop de 48 milions d'euros provinents dels fons europeus Next Generation. A Mallorca, com que és l'illa amb més població, n'arribaran prop de 30, poc més de 7 milions i mig a Menorca i a Eivissa i 2 milions a Formentera.